Prop de 300 persones de les Illes han rebut aquesta invitació al seu correu electrònic. Així els convida el rei a la recepció que farà avui vespre al Palau de l'Almudaina. Per primera vegada no es tracta només d'autoritat. L'han rebut, per exemple, l'Associació de Gais i Lesbianes, ben amics. Avui matí, als voltants del Palau de l'Almudaina, ja s'avisava als conductors que no hi podrien aparcar el cotxe en aquesta zona. Mentrestant, el rei podria tornar a participar avui en la regata de la Copa del Rei de Vela a bord de l'Aifos, només unes hores abans de la recepció. Bon dia. Les cites a les 9 del vespre. Moltes persones participaran per primera vegada en una recepció d'aquestes característiques i d'altres han declinat assistir-hi. És el cas de la formació Més. El GOP es va reunir ahir vespre per decidir què feien. Finalment, els seus representants hi assistiran, però amb la condició de fer arribar les seves reivindicacions al rei. Tot un ho veurem abans, us avançam altres notícies del dia. Ja és a Espanya el sacerdot contagiat d'Ebola. Miguel Pajares ha arribat a primera hora del matí a la base aèria de Torrejón de Ardoz i ha estat traslladat a l'hospital Carlos III. Segons el primer informe mèdic, es troba estable, una mica desorientat, però sense hemorràgies. La Conselleria de Medi Ambient confirma que el mes d'abril va detectar sondejos en canons d'aire comprimit audibles a tota la mà que envolta les Balears. Ho va denunciar en un informe que va elevar al Ministeri el mes de juliol de 2013 i on advertia que els trets s'havien produït en plena època de migració de balanes. La patronal CAE preveu que l'economia de les Illes torni a créixer després de 5 anys de caiguda del PIB. Parlen d'un creixement de l'1,1% enguany i del 2,2% el 2015. El turisme rus creix a Menorca. L'estiu que ve arribaran turistes d'aquest país en vol directe des de Moscou. A més de l'elevada rendibilitat d'aquest mercat, augmenta l'interès, però no hi ha interès dels russos per comprar segons residències a Menorca. Cerquen cases vora la mar o al centre de la ciutat. Maite Navarro, socorrista a les platges de Sant Antoni de Portmany. La seva ràpida actuació va servir per reanimar un nadó que es va covar mentre era amb la seva mare amb un matalàs inflable. La petita es troba ja en perfecte estat de salut. Avui li han retut homenatge. I prop de 4.000 persones assistiren ahir a l'esperat concert de David Guetta al Mallorca Rocks. El DJ francès va demanar disculpes al públic per la suspensió del concert de dissabte. David Guetta se sent també estafat pels organitzadors. Ahir vespre, però, el públic estava totalment integrat i aquí està considerat un dels reis mundials de la música electrònica. David Guetta m'encanta. I venir a aquest concert i que ell faci l'esforç per venir aquí sense cobrar res, t'ajur que m'agrada el doble. Això és excel·lent, tio. Això és un festival de tots colors. Això és maquíssim. Mucho colocado, pero bien. Paris Hilton ha aterrat a Eivissa per presentar la seva festa de l'estiu. Per segon any consecutiu, l'actriu, empresària i model punxa a una de les discoteques més emblemàtiques de l'illa. I en els esports, bon dia. Avui, quarta jornada de la Copa del Rei Mafre de Vela. Vos ho contarem un dia més. Des d'aquí, des del Club Nàutic de Palma, també xerrarem del Mallorca. Avui, primera jornada de Vicente Engonga com a segon entrenador del Mallorca, com a mà dreta del Nano Soler. Aquí el veig, saludant un per un a tots els jugadors. La imatge del dia, però, és la xerrada entre el Nano Soler i Michael Pereira. Veurem si el francès millora el seu rendiment a la pretemporada en el partit de demà contra el Cartagena. Mentrestant, el Barça perd el seu amistós contra el Nàpols per culpa d'una greu errada del seu porter, Claudio Bravo, mentre que l'Atlètic Balears ha renovat el seu conveni amb Air Europa i ha presentat també alguna de les cares noves per aquesta pròxima temporada, la segona B.